Carrer de la Tour. Carrer de la Tour. La CGT ha fet una acció reivindicativa simbòlica, i una crítica als serveis d'ocupació públics, tant estatal com de Catalunya. En aquests moments, amb la nova llei feta pel PP fa uns mesos, el que es pretén és privatitzar els serveis públics, que ells seran intentant tota la, diguem-ne, el permís i l'autorització de l'administració perquè trobar la feina als treballadors. Això vol dir la privatització total d'aquest servei. En aquests moments, un milió i mig de contractes que s'han fet recentment són a temps parcial, contractes a temps parcial, contractes precaris. Els treballadors no només els estan rebaixant el salari, sinó que a més estan entrant en una cadena de precarietat com mai s'havia vist tant a Catalunya com a l'Estat. No? Jo ja tinc estar preparat. Leviamo alta la fronte o curvati. Us saludem, us donem les gràcies i en tot cas esperem d'aquest congrés pues, que encertem en els nostres acords i amb els nostres debats i procurem que sigui un congrés aprofitós per tots els companys i companyes de la CGT de Catalunya. Avui dia, nosaltres, des de la Cooperativa Integral Catalana, pretenem portar a la pràctica aquells principis d'emancipació mitjançant una eina que nosaltres anomenem revolució integral. És per això que estic aquí, o que estem aquí, no només per saludar-vos com a organització afí, sinó per fer una crida a totes vosaltres, per la revolució integral sobre les bases ideològiques que ens agermanen. No? Es la imposición de una regresión social insoportable a todos los niveles. Pero creemos empieza a vislumbrarse una esperanza de poder frenar esta ofensiva tan injusta y brutal del Estado y la patronal, si tomamos como ejemplo la gran movilización del 22 de marzo pasado. Esperemos que, como bien decís, sirva para que se unifiquen las luchas y pueda desembocar en una huelga general, y que por fin pueda el miedo cambie y se traslade a los enemigos de clase. Allí, como aquí, todas las luchas de todos los explotados podrán, solo las luchas de todos los explotados podrán hacer retroceder los planos de la dictadura del capital. Os deseamos un fructífero congreso y que la CGT salga reforzada del mismo. Viva la solidaridad internacional, viva el anarcosindicalismo. Pensem que és necessari que dia a dia el conjunt d'organitzacions que construïm un espai sindical d'esquerres i alternatiu esmercem esforços per reforçar vincles, intercanviar informació i propostes i cercar consens i confluències en l'acció sindical i social quotidiana per sortir de l'aïllament al que pretenen sotmetre'ns al sindicalisme burocràtic i enfortir el sindicalisme alternatiu per enfrontar-nos amb força i fermesa a les agressions que estem patint i que ens continuarà deparant aquest capitalisme ferotge i despiadat. Tenim, en els darrers temps, molts exemples concrets, les lluites contra els desnonaments, les vagues contra tancaments d'empreses, la lluita de les persones aturades, iaioflautes, preferents, etc. I com a demostració de lluites populars transversals, el 15M, fòrums socials, les marxes contra l'atur, la marxa de la dignitat, que ha parlat el company anterior. Vull fer especial menció a aquesta marxa que el dia 22 de març va arribar a Madrid i en la qual totes les nostres organitzacions estaven implicats. No pot ser casualitat que una mobilització preparada sense l'antelació adequada convoqués gairebé 2 milions de persones. Ens tenen por. Aquesta marxa ha de significar un punt d'inflexió en la consolidació d'un espai alternatiu i revolucionari. Benvinguts a la ciutat amb l'índex d'atur més alt de Catalunya. Benvinguts a la ciutat amb els índexs de fracàs escolar pitjors del país. Benvinguts a la ciutat que s'ha fet famosa per les estafes preferents. Benvinguts a la ciutat on tenim un govern municipal que s'ha dedicat a especular. Nosaltres sabem que ens queda un camí. Ens queda el camí de resistir
i de lluitar. I és per això que és tan necessari la vostra aportació com a sindicat de classe, com a sindicat anticapitalista i com a sindicat combatiu. Perquè crec que el lema del Congrés és encertat. La revolució és crear i hem de crear per construir. I nosaltres comptem amb la CGT per construir unitat popular, per construir un bloc potent en la defensa dels drets socials i per construir una nació independent que faci costat a les classes populars. I ja per acabar... Todos los compañeros que estamos en la Fundación somos voluntarios, así como también es voluntario el apoyo mutuo entre CGT y la Fundación Salvador Seguí. Preservar la parte escrita y todos los fondos de la Fundación no es suficiente. Tenemos la necesidad de divulgar las teorías anarquistas y ayudar enseñando. Todo este material que nosotros custodiamos, que es vuestro, que es de todos, que tiene que ser divulgado y todos tenemos que ayudar. ¿Creéis que de memoria podríais escribir la historia del movimiento obrero? Si alguno lo cree, que me lo demuestre. Esa es la importancia de la Fundación. Mientras nosotros existamos, los de derechas no pueden decir que nunca hemos existido. Pero si algún día desaparece toda esa información, lo dirán. Seguro que lo dirán. Se acaba mi mandato. No me voy de aquí. No me voy ni cautivo ni desarmado. No me voy porque regreso a mi sindicato, a ser un afiliado más de seguros, un militante de la CGT. Tampoco me voy cautivo porque nada me ha hecho serlo durante estos 2 años. Mucho menos nadie ni nada yo mismo me he hecho rehén de nadie ni de nada. O al menos así lo he intentado. Tampoco voy desarmado. Así llegué, sin pistolas, sin navajas, y así me voy, sin pistolas, sin navajas y sin cañones. Desde luego, no son las guerras en general, pero mucho menos las guerras internas, aquello que me ha motivado y aquello que pueda ser mi camino en esta vida. Por otra parte, sí me voy total y absolutamente contento a nivel de riqueza personal. Riqueza personal por todas las relaciones que durante este tiempo he podido mantener con mucha de la afiliación de CGT, que de otra manera no sería posible. Y de todo lo positivo que la mayor parte de la afiliación me ha transmitido, todas las ganas de lucha, de combate, de transformación, de resistencia, de ideas positivas, de tratar de crear cosas, es la lluita al que es el camí. Això queda súper clar. És un camí que passa per la cultura, que passa pel coneixement, que passa per l'apoyo mutu. Aquest és l'equipatge que hem de portar per caminar-lo. És la certesa de que no guanyarem cap batalla només per la força. Tampoc la guanyarem només amb la cultura o amb el llibre. Ho hem de combinar. I el difícil és saber en cada moment què hem d'utilitzar més. La força, la sabidoria, el coneixement, la cultura... En tot cas, el que crec és que l'organització en conjunt ha de tenir de tot, ha d'estar preparada per tot això, i tots els seus militants afiliats hem d'estar també preparats per poder utilitzar en cada moment l'eina més adient. I ja acabo, senzillament, no tinguem por als dubtes, no tinguem por a les discussions, no tinguem por als debats, al revés, només si ens fem una pregunta i si busquem respostes trobarem una solució i, per tant, només així progressarem. I, bueno, normalment s'hauria de dir sigui qui sigui el secretariat permanent que surti. Pot no sortir ningú, en definitiva només hi ha una candidatura, sembla que les possibilitats d'una sorpresa són una mica estranyes. En tot cas, m'avanço tot pensant que sí, que serà aprovat el secretariat permanent del qual tenim proposta, desitjar-li el millor, desitjar-li que efectivament amb les eines que ja tenim i les que puguin sortir d'aquest congrés pugui fer una feina i un treball capdavanter en aquest sentit, pugui donar coratge a aquesta organització, que seria l'altre desig que crec que tots compartim i hem arribat fins aquí justament per això, per fer una empenta forta a la CGT de Catalunya i tirar endavant.